Ricardo. Negre nit busca d'això club entre la taverna. El vent i la pluja van mal. Els xiquets de Reus celebraven la festa del 25è aniversari amb un concert amb tres dels grups tradicionals catalans més canyeros: Rauxa, Mesclat i La Carrau. Ole! Cantaré una cançó. I mentre li canta d'alguna manera amb la guitarra, ella mou el cul, passeja els pits i es cobra amb rialla. Cantarà i tot on em veig. El Rauxa van començar i van acabar perquè plovia.